dins de la campanya Ben Net Ben Fet, a través de la qual s'hi realitzen actuacions per a conscienciar la ciutadania sobre els comportaments cívics relacionats amb el medi ambient i la convivència, l'Ajuntament de Vallirana vol posar de relleu la gran iniciativa que des de fa uns mesos porten a terme els restaurants L'Escut i el Lledoner de Vallirana. A darrere teníem del restaurant diversos contenidors, quasi tots de rebuig, de vidre, de cartró, i el que hem fet ha sigut tot aquest procés de reciclatge, fer-lo internament al restaurant, treure els contenidors de fora, de fet, fora només hi ha el contenidor de vidre, i anar traient aquestes escombraries a mesura que anaven a buscar-les, o que passava el restaurant a l'Ajuntament a buscar-les. Què hem aconseguit? Bueno, crear un funcionament intern més correcte i que també favoreixi perquè tot el nostre entorn sigui també més amable a tots els veïns. Una iniciativa similar fa el restaurant El Lledoner, que disposa d'un quartet d'escombraries amb sortida al carrer, des d'on es coordinen les recollides amb l'Ajuntament. Una millora que els permet reciclar de manera més còmoda i eficaç en un espai que queda fora de la vista dels comensals. Es una forma de comodidad para ti, o sea, para uno propio. El simple hecho de dejar lo que vengan y te lo recojan y todo te supone ganar tiempo en todo, en comodidad. En ambdós casos el canvi ha estat molt positiu i agraeixen la cooperació de l'Ajuntament com a element clau per a portar-ho a terme. Nosaltres, per si sols, era molt complicat. Ens han proporcionat el material, la forma de fer-ho, la recollida als dies que per nosaltres també eren importants, i tot això conjuntament s'ha pogut fer. Si no, possiblement s'hauria sigut molt més difícil y no haguessin tingut els resultats tan ràpid com hem tingut ara. Això és així. Bueno, vienen pasando orgánicas, son 3 veces a la semana. El tema de cartón, cristal y tal, una vez a la semana. Bueno, y cualquier momento que veamos que estamos desbordados o que no han pasado por lo que pueda, pues una llamada de teléfono y enseguida vienen a retirarlo, ¿no? Luego te proporcionan cubos para sacarlo directamente de cocina al contenedor. Bueno, la verdad es que comodidad no nos podemos quejar. El regidor de Medi Ambient, Òscar Sunyer, també ha valorat molt positivament la col·laboració dels restaurants del municipi, esperant que aviat aquesta bona praxi es vagi implantant a tots els restaurants. Bueno, en primer lloc, sóc jo o l'Ajuntament el que té que agrair l'esforç que està fent aquests equipaments o aquests restaurants per millorar i fer que el nostre medi ambient sigui més beneficiós per tots. El treball que s'està fent des dels restaurants amb l'Ajuntament principalment ha sigut un treball de col·laboració, perquè si no, no s'hagués aconseguit allò que anàvem buscant, el seu objectiu, el de millorar el nostre medi ambient i també la qualitat de les zones de la via pública en temes de neteja i de benestar per a la ciutadania. Estic convençut de que aquests processos de canvi són necessaris, són obligatoris i que no té un altre camí que aquest, no es pot ser. O sigui, hem de ser cada vegada més conscients de la importància de reciclar, de mantenir tot l'entorn net, i això s'havia de fer. Partint d'aquí, tot ha sigut un procés de poc a poc i la millora és molt important, jo crec que és molt important.